Bé, molt bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per estar ací i acompanyar-nos en la presentació de l'exposició Faltar o morir, un recorregut sobre l'absència. Una exposició que, com ha dit la meva companya Raquel, tracta d'abordar, diguem-ne, que tots els processos de canvi que han ocorregut al voltant de la mort durant les últimes dècades al territori valencià, però no tan sols al territori valencià, perquè jo crec, nosaltres creiem que és un fenomen que afecta pràcticament el conjunt, la totalitat de l'àmbit occidental. Nosaltres hem parlat de transformacions, hem parlat de permanències, de canvis, a la vivència de la mort i a la seva ritualitat, que jo crec que són coses que ens ajuden d'alguna manera a comprendre molt millor com és la societat que genera aquest tipus de dinàmiques i quina és la visió del món d'aquesta societat. No? Bueno, nosaltres hem tractat d'analitzar dos models diferents de gestionar la mort, de gestionar l'absència, i d'ací el seu títol, que com ha dit Raquel, és, diguem-ne, una disjuntiva entre dos vocables, dos paraules que semblen de significat paregut, però que en realitat representen dos models oposats. No? Per un costat tenim la manera d'enfrontar-se a la mort dels nostres savis i dels nostres sàvies, i per un altre, el model actual, el model contemporani, que com sabeu ha suposat, diguem-ne, un canvi radical en les maneres d'abordar i de tractar i de concebre fins i tot el traspàs. No? Jo començaré parlant del temps dels nostres savis, de les nostres sàvies, és a dir, de la societat tradicional, i podria començar, diguem, que la societat tradicional va tindre una relació de molta familiaritat amb la mort. Únicament vaig a donar una dada que crec que resulta molt il·lustrativa per a entendre aquesta sentència sin paliatius que acaba de dir. No? I és que a l'any 1900, l'esperança de vida a l'estat espanyol estava situada en els 34,7 anys. 34,7 anys. La qual cosa significa que en 120 anys després, és a dir, al 2020, l'esperança de vida, també al nostre país, per als homes és de 81 anys, per a les dones de 84. La qual cosa també significa que de mitja vivim 45 anys més que els nostres avis i les nostres àvies. La mort en aquesta època de la que estem parlant, la mort a la societat tradicional, va ser una mort lamentada, sempre ha estat una mort lamentada, però era una mort acceptada. Es tractava d'un acte social, un acte públic, un acte col·lectiu, un acte en el que pràcticament tota la comunitat participava, un acte al qual les persones s'enfrontaven amb naturalitat, integrant-la a la seva experiència vital. I com ho feien? Pues ho feien mitjançant una ritualitat que el que feia era, diguem-ne, oferint un suport emocional, un suport de consol a les persones que havien patit una falta, en el qual es feien palesos també els mecanismes de solidaritat col·lectiva que tant caracteritzen a la societat tradicional. Bé, el que feien els ritus era, d'alguna manera, oferir una percepció de control, un espai de confort sobre una situació possible d'amenaça, i tenien la virtut d'alleugerar sobre els possibles canvis que la falta d'un dels seus membres podia ocasionar per al conjunt de la comunitat, no?, en la qual estava integrada. Per últim, en aquest xicotet esbós o retrat de la mort per a la societat tradicional, podríem dir que aquesta, la societat tradicional, va tindre la tremenda saviesa de posar en marxa estratègies reparadores del teixit social que el que feien era facilitar d'alguna manera l'acceptació sana de la pena que podia provocar una pèrdua, que podia provocar una falta, que podia provocar la mort d'un ésser volgut. No? I el seu oposat que tenim? El model contemporani, que considera la mort com una cosa absolutament vergonyant, una cosa de la qual no es pot parlar perquè s'ha convertit directament en un tabú. I si no parlem d'ella, significa que no existeix. És a dir, vivim com si no fórem a morir mai. És el que podríem
dir d'alguna manera una estratègia d'evitació, una estratègia d'ocultació, en la qual hem passat a eliminar la mort del nostre relat existencial. És a dir, estem parlant d'una mort negada, d'una mort oblidada, d'una mort rebutjada, una mort ocultada. No? El resultat, entre d'altres, és la pèrdua d'habilitats de control sobre les persones que han patit una falta. Ara, en aquests moments, a la nostra societat, es censuren les emocions externes que queden únicament per a l'àmbit privat. És a dir, si vols plorar, és molt millor que ho facis a la solitud de la teua habitació, a la solitud de la teua casa, perquè si ho facis en públic, si ho fas en públic, no està ben vist socialment. En aquest camí, també, la mort ha passat de ser assumida com una cosa absolutament natural, és a dir, com algo que forma part del cicle vital de les persones, a ser considerada com un fracàs. Això és una cosa prou interessant, no? I com hem arribat a aquest punt de considerar la mort, que és el final lògic de la nostra existència, com un fracàs? Doncs bé, nosaltres creiem, Raquel i jo creiem, que l'allargament de la vida, gràcies als avanços de la ciència i puntualment sobre els avanços de la ciència mèdica, han provocat, han produït que tinguem la percepció de que el final de la nostra vida siga un horitzó temporal molt, molt, molt llunyà. Esa negació de la mort està també vinculada amb aquesta filosofia positivista de l'optimisme exacerbat que impera, diguem-ne, en la nostra societat actual, en tot moment i en tota circumstància. No? És aquesta necessitat que tenim de ser feliços en tot moment. No? És el deure moral, quasi l'obligació social que tenim de contribuir a la felicitat col·lectiva, evitant, òbviament, la tristesa. Val? Ahí dins, per cert, tenim un bon grapat de llibres, manuals d'autoajuda, que parlen precisament sobre aquesta qüestió. Com ser feliços i no morir en l'intent. Bueno, a mi, per finalitzar, m'agradaria també parlar d'una peça amb la qual hem volgut concloure la mostra. Es tracta de la instal·lació escultòrica anomenada Vacío Mnémico en Desde Asia, de l'artista Noé Bermejo, el tinc així, que també ha estat encarregat, per cert, de la tasca de coordinació del muntatge de l'exposició. El valor que té per a nosaltres aquesta instal·lació és que un museu de les nostres característiques implementa l'art contemporani en el seu discurs, reconeixent en ell un llenguatge de reflexió que és absolutament i perfectament vàlid en connexió amb les disciplines que nosaltres treballem al nostre museu, que, com sabeu perfectament, són l'antropologia i l'etnologia. No? Bé, el treball de Noé Bermejo es tracta d'un exercici de reflexió sobre el record, sobre la memòria i sobre l'oblit dels nostres éssers volguts, substanciats, diguem-ne, en els objectes que evoquen la seva presència i la seva memòria. Ell ha treballat en marcs, en els quals abans hi havia fotografies de familiars que l'autor ha buidat per tal de fer repensar sobre la fragilitat del record. I bé, d'aquestes coses i d'altres coses més parlem a l'interior de l'exposició Faltar o morir, un recorregut sobre l'absència, una exposició que jo crec que paga la pena de veure i de visitar-la, perquè ajuda d'alguna manera, com ha dit la meva companya Raquel, a reflexionar sobre tot allò que ens està passant al voltant de la mort. Moltes gràcies.